Anem a resoldre aquests problemes. Diu el primer, uns quants supermercats han decidit fer ofertes d'alguns articles. Relacionar cadascuna de les ofertes següents amb el tant per cent de descompte corresponent. O sigui, aquí tenim un descomptes en tant per cent i aquí tenim les ofertes. Això se sol trobar amb els supermercats, per exemple, o tendes de roba. A vegades ens diuen oferta 3x2 o el segon article meitat de preu, o el segon article de franc vol dir gratis, o 4x3, paguen 3 i et regalem el quart, o paguen 3 i te n'emportes 4. Vale. Però hem de relacionar aquest tipus d'ofertes amb quin tant per cent de descompte correspon. Vale? Això és important perquè moltes vegades ens passa això realment. Vale, anem a veure. I ens interessa saber quina d'aquestes ofertes ens convé més. Vale. 3x2, què vol dir 3x2? Vol dir que comprem 3 unitats que si les haguéssim de pagar totes hauríem de pagar la primera, la segona i la tercera. I diuen, paguen 2, o sigui que en pagarien només 2, en pagaríem una i dues, no? De les 3 que haurien de pagar sense l'oferta, en pagaria només dues. Per tant, què farien? Ens estan regalant, ens estan descomptant d'aquesta, que no la paguem, no? Vale. Com que ens demanen el descompte d'això ens descompten una unitat de 3, no? Vale, però aquest descompte ens demanen en tant per cent, no oblideu això de tant per cent, per tant hem de multiplicar per cent. Si fem aquesta operació, 1 partit per 3 multiplicat per 100 dona un 33,3%. Per tant, aquesta oferta correspon a aquest tant per cent de descompte, un 33,3%. Un 3 per 2, per tant, és un 33,3%. Anem a veure el segon tipus d'oferta, aquest d'aquí. Aquest d'aquí. Diu, el segon article surt a meitat de preu. Què vol dir això? Que com a mínim nosaltres comprar 2, no? En compren 2, sense oferta haurien de pagar tots 2, i en l'oferta el que passa és que el primer els paguem igual i el segon a meitat de preu, que vol dir que pagaríem la meitat, no? Vale? La meitat és un mig, no? Vale? Vale. Quants ens n'han descomptat? Això seria sense l'oferta, i això amb l'oferta. Quants ens han descomptat? Pues ens han descomptat la meitat, no? Un mig, veritat? Perquè el segon només paguem la meitat del preu, per tant ens han descomptat la meitat. Per tant, això que seria un mig, però un mig ho podem descriure també com a 0,5, no és veritat? Un mig són 0,5. Si feu la divisió entre 1 partit per 2, ens dona 0,5. Respecte de quant? Respecte de 2. Ens han descomptat mitja article, que no ho paguem, respecte de 2 articles que comprem. Vale. I això, com que ens demanen en tant per cent, ja ho hem dit cada vegada, doncs hem de multiplicar això per cent. Vale, què dona això? Són 0,5 dividit per 2 i multiplicat per 100. Això són crec que és un 25%, si no vaig equivocat, sí, un 25%. Per tant, aquest, el B, correspon aquí. Vale? O sigui, si ens fan n'has de comprar 2 articles, però el segon em paguen la meitat del que en realitat correspon, el que haurien de pagar, del primer paga sencer i del segon només paguen la meitat. Què ens han descomptat? La meitat del preu, no? La meitat són 0,5. De quant que haurien de pagar? Haurien de pagar de 2 articles i ens han descomptat mig, no? Per tant, això és 0,5 dividit per 2 i multiplicar per 100, perquè ens demana el descompte en 10%. Vale? Per tant, això seria 25. Vale. Anem a veure el tercer. La tercera tipus d'oferta
diu, aquest d'aquí, diu 2 per 1. Diu, sobretot, el segon article surt de franc. De franc vol dir gratis. Vale? Vol dir que n'hem de comprar 2, 1 més 1, però resulta que quan n'hem de pagar només un, perquè el segon no costa res, o sigui, ens el donen gratis, però si en comprem 2, vale? Per tant vol dir que què fem? Quants ens n'han descomptat? Evidentment n'han descomptat un, aquest no l'hem pagat, vale? Per tant, ens han descomptat un de cada 2, però això ens ho demanen, aquest descompte ens ho demanen en tant per cent, per tant hem de multiplicar per cent. I ara, això equival a un descompte d'un 50%. Vale? 1 partit per 2 són 0,5, multiplicat per 100 són 50. Val? Per tant, aquí el C estaria aquí. De moment, és el descompte més gran. Si 2 per 1 és el descompte més gran. Te fan un descompte d'un 50%. Per què? Perquè pagues 2 articles, o sigui, t'endús 2 articles i només en pagues un. La meitat, no? Per tant, te descompten la meitat. Anem a veure 4 per 3, què vol dir 4 per 3? Quin descompte suposa un 4 per 3? Anem a veure 4 per 3. 4 per 3 vol dir que si no fessin l'oferta n'hauríem de comprar 4, no? I en realitat només n'hem de pagar 3. Quants n'han descomptat? N'han descomptat un de cada quants? De cada 4. Ens han descomptat un, que no el paguem perquè només en pagarien 3, per això diu 4 per 3, de cada 4. Per tant seria, ens descompten un de cada 4, i això ho hem de multiplicar per 100, perquè ens demanen el descompte tant per cent. Que ens han descomptat un de quants de cada 4? Vale, per tant, què seria això? Això seria també, si feia les operacions, un 25%. Per tant, l'oferta B, que vol dir que de 2 articles el segon només en paga la meitat, i aquesta oferta que de 4 articles només en pagues 3, són el mateix tant per cent de descompte. Per què li interessa a una empresa fer això, 4 per 3? Pues, per exemple, imagineu-vos que té productes que caduquen aviat, no? I els interessa vendre's, perquè si no els ven, tanmateix no et treu res de benefici. D'aquesta manera, bueno, te fa un 25% de descompte, però te n'emportes 4, i els ven tots, no perd res. És veritat que no guanya tant com abans, però bueno, com a mínim no li queden al magatzem, vale? D'acord? Va, anem a veure el següent. El següent diu, en una cursa de muntanya s'ha mesurat la velocitat de diversos participants, no? Vale. Una cursa és sabeu que hi ha una sortida i aquí hi ha una arribada, i tots els participants surten d'aquí i arriben aquí, tots fan la mateixa distància, val? Tots fan la mateixa distància. Sabent quin és el temps que ha tardat un d'ells a acabar la cursa, calculeu el temps, o sigui, que han tardat els altres, vale? Aquí tenim el temps, la columna del temps, i aquí tenim uns quants que no sabem quin temps han tardat. Tot aquest ens demanen quin temps han tardat en acabar la cursa. Vale. I ens donen la velocitat. Això és, un va a 6 km per hora, vol dir que cada hora fa 6 km. En una hora farà 6 km. Si està 2 hores en farà 12. Si està 3 en farà 6 per 3, 18, i així contínuament, no? Vale. Aquest altre va a 12 km per hora. Evidentment va més ràpid, va el doble de ràpid que aquest, no? Vale? Vol dir que cada hora
s'ha mogut, s'ha desplaçat 12 quilòmetres. Hi ha un altre que cada hora se desplaça només 3 i un altre que cada hora se desplaça 20 quilòmetres. Vale? I aquí em donen el temps que tarda el primer en recórrer aquesta distància, perquè tots, és una cursa, tots surten del mateix lloc i tots han d'arribar a la meta, que és o a l'arribada, tots han de sortir d'aquí i han d'arribar aquí, per tant tots recórrer la mateixa distància. Vale. Per saber quant temps ha tardat cada un d'ells, el que hem de saber és la distància recorreguda, no? Vale. Sabem que aquest d'aquí, cada hora ha recorregut 6 quilòmetres i ha tardat 4 hores, o sigui, d'anar d'aquí a aquí ha tardat 4 hores. Vale. I m'interessa saber la distància, claro, perquè si no, no podem saber quant de temps ha tardat aquest, o quant de temps ha tardat aquest, o quant de temps ha tardat aquest, no? Vale, molt bé, què fem? Doncs molt fàcil. Tenim 4 hores. I quina dada més ens dona? Ens dona aquesta. Fixeu-vos el que sempre us dic, hem de partir de la dada desaparellada. Quina és la dada desaparellada? Aquesta, 4 hores. I aquesta realment són dues dades que estan relacionades, quilòmetres i temps, amb hores, no? Vale. Pues, com que ens interessa quant de quilòmetres ha recorregut, pues posem una hora a baix i quilòmetres a dalt. Val? Vale, ara què fem? Simplifiquem, hores i hores, hora dividit entre hores queda 1, per tant ens queden quilòmetres. Per tant, la cursa, la distància, són 24 quilòmetres. Val? Aquesta distància, des de la sortida fins a l'arribada, són 24 quilòmetres de la cursa de muntanya. Vale? Vol dir que tots han partit del mateix lloc i han arribat a l'arribada o a la meta, no? Són 24 quilòmetres, vale. I aquí ens demanen el temps. Vale, ara sabem que tots han recorregut 24 quilòmetres. Anem a veure el segon. Bueno, el segon, aquest, que ens diuen 12 quilòmetres per hora. Vale. Sabem que recor 24 quilòmetres i volem saber quin temps ha tardat. No? Vale. Sabem que la velocitat que va són 12 quilòmetres cada hora. Vol dir que en una hora fa 12 quilòmetres o que per fer 12 quilòmetres tarda una hora, no? Vale. Com ens interessa el temps, ens interessa trobar el temps, val? Doncs què fem? Aquí dalt ens ha de quedar el temps. Doncs posem una hora aquí i aquí 12 quilòmetres. Vale. I això, simplifiquem quilòmetres en quilòmetres, se'n van, perquè un està multiplicant i l'altre està dividint, quilòmetres 1, 24 dividit entre 12 són 2, per tant aquest tarda 2 hores. Ara podem comprovar si aquests dos resultats són correctes, perquè, mireu, aquest va a 6 km per hora. Què vol dir això? Que en una hora recorre 6 km. Aquest, amb el mateix temps en cada hora, en recorre 12, el doble, no? Per tant, és lògic que si aquest va al doble de velocitat que aquest altre, faci el doble de via, o sigui, tardi menys la meitat de temps que ha tardat aquest. Si aquest ha tardat 4 hores, aquest tardarà 2 perquè va al doble de velocitat. Vale? Anem a veure el que va a 3 km per hora. Aquest va molt lent. Fixeu-vos que la distància normalment, o sigui, la velocitat caminant, a un pas una miqueta rapidet, però tampoc no gaire, de mitjana, per exemple, serien 6 km per hora. I aquest, cada hora, només n'ha fet 3, o sigui que va molt, molt lent. Vale? Bueno, anem a veure. Aquest ha recorregut 24 quilòmetres perquè ha fet la mateixa cursa que tots, però resulta que cada hora només fa 3 quilòmetres. Quilòmetre dividit entre quilòmetres se'n va, vale? Queda 1 i ens queden hores. I això són 8 hores. 24 dividit entre 3 són 8 hores. Per tant, aquest ha tardat 8 hores. És lògic, no? Perquè aquest va a la meitat de temps, la meitat de ràpid, perdó, que aquest de 6. Si va a la meitat de ràpid, tardarà el doble de temps. I anem a veure l'últim. Aquest va a 20 km per hora i recorre també 24 quilòmetres que té la cursa. Amb una hora, aquest pràcticament
en una hora ha recorregut 20 quilòmetres, això és el que diu la velocitat, no? Això vol dir això, que en una hora recor 20 quilòmetres. Què vol dir això? Pues que aquest tardarà una hora i una miqueta més, perquè quan ja ha fet una hora ja només li queden 4 quilòmetres. Vale, anem a veure quant de quilòmetres li queda, quant de temps tarda aquest. Vale, pues fem el mateix. A baix posem quilòmetres perquè volem aconseguir les hores que ha tardat aquest, no? Vale. 24 quilòmetres, a baix posem quilòmetres i he dat una hora, perquè en una hora fa 20 quilòmetres, o per fer 20 quilòmetres tarda una hora, vale? I ara què fem? Vale, pues 24 dividit entre 20, això surt 1,2. 1,2 hores. Cuidado, que això no són 1 hora i 20 minuts, no. Això, 1,2 hores, o tampoc és 1 hora i 20. 1,2 hores, això equival a 1 hora i 0,2 més, 0,2 hores. Sí o no? 1,2 hores són 1 hora més 0,2 hores. Vale. Pues hem de traslladar aquestes 0,2 hores, ho hem de convertir en minuts. Què sabem? Que una hora són 60 minuts, no? Pues, per tant, posem a baix una hora i aquí 60 minuts. Vale. Va, si fem aquesta operació ens surt 12 minuts. Per tant, 1,2 hores 1,2 hores equival, o és el mateix que 1 hora i 0,2 hores, que són 12 minuts. Val? És evident que el que va més ràpid tarda menys temps. Qui hauria guanyat? Aviam, el que quedaria primer seria aquest, perquè tarda menys temps, el segon seria aquest aquí, això no ens ho demanen, aquest seria el tercer, perquè tarda 4 hores, i aquest seria el quart, perquè tarda 8 hores. Vale? Com més gran és la velocitat, pues menys tarden, evidentment. Va, anem a veure aquest. Una plaça té la forma que mostra la figura. Anem a veure el número 3. Una plaça té la forma que mostra la figura següent. I diu, aquesta distància són 20, aquesta distància són 16 metres i aquesta distància són 32. I diu, a l'apartat A, calculeu quan mesura el costat C. Vale, el costat C és aquest, no? Vale, i per tant és aquest. Vale. Bueno, aquí quasi tot ho he fet bé, això. Clar, com ho podem fer això? Aquí heu vist tots que això podem fer un triangle, no? Un triangle rectangle aquí. Ens podem imaginar un triangle rectangle. D'aquest triangle rectangle què sabem? Sabem que aquest costat són 16 i també sabem que aquest costat d'aquí, això d'aquí, serien els 32 menys 20, o sigui serien 12. 12 metres, aquí serien 16 metres. Com que ens demanen C, C què és? C és d'aquest costat, és la hipotenusa, ¿vale? Teorema de Pitàgores. Teorema de Pitàgores. Què diu? Diu que la hipotenusa al quadrat, en aquest cas se li diu C, C al quadrat. Fixeu-vos que és el costat més llarg, per tant, aquest costat més llarg al quadrat és igual a un costat al quadrat més l'altre costat al quadrat. Els dos costats més curts, cada un d'ells al quadrat sumats. La suma de dos costats, cada un d'ells al quadrat. Va. Bé, doncs, substituïm aquí, C al quadrat és igual a 16 al quadrat més 12 al quadrat. Va. Si això ho feu, això surt C al quadrat, 16 són 256, 12 al quadrat són 144, per tant, C al quadrat serà igual a 400. Per tant, això vol dir que C és l'arrel quadrada de 400. I això vol dir que C és igual a 20 metres. O sigui que C és igual
a 20 metres. Ja tenim C, d'acord. Per tant, posaríem C és igual a 20 metres. Anem a veure el perímetre de la plaça. Vale. La plaça té aquesta forma. El triangle, aquest no té res a veure aquí, ni aquest costat ni res, perquè la plaça té aquesta forma. El del triangle ho hem fet perquè ens ha donat la gana, perquè ens ha anat millor per fer els càlculs de calcular aquest costat C d'aquí. Però en realitat la plaça té un costat que són 32, un costat que són 16, un costat que són 20 i un altre que són 20 també. Vale? Per tant, el perímetre que és la suma dels costats, veritat? La suma dels costats. Vale. Què valen els costats de la plaça? Pues 16 més 20 més 20 més 32. I això són 88 metres. Vale? Perquè són metres, més metres, més metres, més metres. O sigui, al final, metres. Si sumem pomes, doncs ens sortirà el resultat pomes. Si sumem metres, el resultat són metres. Va, anem a veure, calculeu la superfície de la plaça. La superfície és l'àrea, vale? Vale. I aquesta àrea ho podem fer amb una fórmula, però jo, que me sé les menys fórmules possibles, però m'agrada entendre les coses, això com ho podem fer? Això ho podem fer de dues, o sigui, podem dividir aquesta figura en dues parts. Una seria aquest rectangle d'aquí i l'altra seria la superfície d'aquest triangle. D'acord? Vale. L'àrea de la plaça, l'àrea total, és igual a l'àrea del rectangle més l'àrea del triangle. Val, què es dona això? L'àrea del rectangle és base per altura. Base multiplicat per l'altura. I l'àrea del triangle què és? És base per altura dividit per 2. Vale, penseu que si tenim un rectangle i tenim un triangle qualsevol que té la mateixa base i la mateixa altura que aquest triangle, que aquest rectangle d'aquí, si aquesta altura és igual que aquesta i aquesta base és igual que aquesta, l'àrea d'això és igual a la meitat de l'àrea d'això. O sigui que l'àrea del triangle és igual a l'àrea del rectangle partit per 2. Vale? Com que l'àrea del rectangle va ser per altura, l'àrea del triangle és l'àrea base per altura partit per 2. Per tant, vale. Base per altura. Què val la base del rectangle? Val 20. Cuidado. 20 multiplicat per l'altura, que són 16, més l'àrea del triangle. Perdó, l'àrea del triangle. O sigui, això que li posarem, això és un segon. Aviam, aquí. Sí. Això serien 20 multiplicat per 16, l'àrea del rectangle, més l'àrea del triangle. L'àrea del triangle és la base del triangle són 12, multiplicat per l'altura del triangle, que són 16, i això dividit per 2. Val? Vale. 20 per 16 són 320, més això que són, si fes l'operació crec que són 96. Per tant, 320 més 96 vol dir que l'àrea total és igual a 416. 416 què? Totes les unitats que em donen són en metres, però és una àrea
per tant són metres quadrats. Fixeu-vos que aquí sumem una àrea, que això són metres quadrats, més una altra àrea que també són metres quadrats. Vale? Pues els resultats són la suma de metres quadrats i metres quadrats són metres quadrats també. Per tant, 416, si no m'he equivocat, 320 més 96 són 416 metres quadrats. Va, anem a veure el següent. Val. Aquí diu, sabem que els cossos geomètrics següents tenen aproximadament un volum d'un metre cúbic. Quin és, però, el volum exacte de cada una de les coses? Vale. Anem a veure. Això és el volum d'un prisma, això és el volum d'un cilindre, això és un cilindre, i això és un con. Val? Val. Sabem que el volum d'una figura normalment és, la fórmula general és l'àrea de la base multiplicat per l'altura. L'altura de la figura. Vale. I aquesta àrea, aquest volum, perdó, se pot aplicar aquí i se pot aplicar aquí. Però què passa quan tenim una figura que acaba en punta? Quan tenim una figura com aquesta que acaba en punta, el que passa és el següent, que aquesta fórmula no es pot aplicar igualment, sinó que es fa és l'àrea de la base multiplicat per l'altura, però com que acaba en punta, dividit per 3. Fixeu-vos que aquí aquesta base és plana i aquesta base d'aquí baix també seria plana i aquesta base d'aquí també és plana i aquesta base d'aquí també és plana. Per tant, això seria un cercle aquí baix i això seria un rectangle aquí baix, val? O un quadrat. Per tant, també és una base plana. Aquí això seria així, per darrere. Val? Total, aquesta base és plana, aquí també i aquí també. Però en canvi aquí acaba en punta. Com que acaba en punta aquí hem de dividir l'àrea de base per l'altura dividit per 3 per cercar el volum. Val? I com que són volums, les unitats sempre seran unitats cúbiques. Quan ens demana el volum, a més fixeu-vos aquí on ho diu també l'enunciat aquest, ens dona bastantes pistes. Diu que el volum de tota la figura més o menys és 1 metre cúbic. Val? Vinga, anem a veure el primer. Volum del cilindre. Perdó, del cilindre no, de la caixa. Vale? Això li direm una caixa. Vale. Això què és? Per l'àrea de la base. L'àrea de base és l'àrea d'un quadrat. Perquè això d'aquí és un quadrat. A més, tots els costats són iguals, per tant és un quadrat. Multiplicat per l'altura. Val, què val això? Pues l'àrea del quadrat és costat per costat. 90 per 90. Multiplicat per l'altura. L'altura són 130 multiplicat per 130. Vale, si fem això multipliquem 90 per 90, 90 multiplicat per 90 i multiplicat per 130. Això ens surt 1.050, o sigui, això 1.053.000 centímetres cúbics. Vale? Anem a veure el segon. El volum del segon és el volum d'un cilindre, que també és, ja hem vist, àrea de base per l'altura. La base què és? La base és això. I això és un cercle. Vale. Quina és l'àrea d'un cercle? Això. O sigui, l'àrea de la base és un cercle, per tant serà l'àrea del cercle multiplicat per l'altura. Fixeu-vos, una cosa que sempre us he dit. Quan parlem de circunferències, cercles, tot això, sempre hi ha un número pi pel mig. Per tant, serà pi multiplicat, com que és una àrea per alguna cosa quadrat, no? Vale. I d'una circunferència, si nosaltres aquí dibuixem una circunferència o un cercle, normalment què defineix un cercle?
el radi, no? D'acord? El radi del cercle és el que defineix el cercle. Per tant, això seria pi multiplicat per r al quadrat, perquè això és una àrea, per tant han de ser unitats quadrades, multiplicat per l'altura. Val, anem a veure. Serà pi multiplicat per què? Per el radi. Però això que ens donen aquí, això no és el radi, això és el diàmetre. El diàmetre i el radi tenen una relació. La relació és que, ho posaré aquí, el radi és la meitat del diàmetre. Vale? Per tant, si el diàmetre és 1,2, el radi serà igual a 1,2 dividit per 2. I això, si ho feu una calculadora, surt 0,6 metres. Vale? Per tant, 0,6 al quadrat, el radi al quadrat, multiplicat per l'altura. Què val l'altura? Val 0,8. I això ens sortiran, evidentment, metres cúbics, perquè totes les unitats estan en metres. Val? Anem a fer aquestes operacions. I aquestes operacions donen pi multiplicat per 0,6 al quadrat i això multiplicat per 0,8, que és l'alçada o l'altura. I això ens surt 0,90. 0,90 metres cúbics. I ara anem a veure el volum del con, que ja hem vist que com que acaba en punta, no és una superfície plana, sinó que acaba en punta, l'àrea de tots els objectes que acaben en punta és l'àrea de la base per l'altura dividit per 3. Doncs és àrea de la base multiplicat per l'altura i dividit per 3 perquè un con acaba en punta. La base què és? També és un cercle. Per tant serà l'àrea del cercle multiplicat per l'altura i, evidentment, tot això una altra vegada dividit per 3, com hem dit abans. Què val l'àrea del cercle? L'àrea d'un cercle ja us he dit, sempre hi ha un número pi per r al quadrat multiplicat per l'altura del con i dividit per 3. Pi multiplicat per r al quadrat, aquí estem una altra vegada igual. Això és el diàmetre. No ens donen el radi, ens donen el diàmetre. I a nosaltres ens interessa el radi. Aquí, a la fórmula aquesta tenim el radi. Per tant, el radi serà igual al diàmetre partit per 2. Per tant, això són 18 dividit entre 2, que són 9. Per tant, seran 9 al quadrat multiplicat per l'altura, que són 12. I tot això dividit per 3. Per tant, fem els càlculs aquests i ens donen. Seran pi multiplicat per 9 elevat al quadrat i multiplicat per 12 i tot això dividit per 3. I això ens dona 1.017 decímetres cúbics. Per què decímetres cúbics? Perquè és un volum, i el volum sempre dona unitats cúbiques, i a més l'enunciat ens ho diu aquí, recordeu, unitats cúbiques. Per què són unitats cúbiques un volum? Perquè fixeu-vos que multipliquem tres dimensions. L'àrea de la base, l'àrea, ja és el quadrat, és una àrea. Si ho multipliquem per una longitud, en aquest cas l'altura, unitats quadrades multiplicat per metres quadrats multiplicat per metres són metres cúbics, decímetres quadrats multiplicat per decímetres són decímetres cúbics. Molt bé. Anem a veure ara aquest. Tots heu sabut calcular el preu que costarien 10 caixes, 20, 30, 35, 40 i 50, però en canvi, i la gràfica alguns no me l'heu fet bé, però bueno, més o menys,
I en canvi, quan es tracta de calcular aquí la fórmula que relaciona el preu amb el número de caixes no ho heu sapigut, però en canvi m'heu sapigut calcular-ho. Ara veureu lo fàcil que és. Val, anem a veure. Diu, una empresa d'empaquetament cobra 25 cèntims per cada caixa que fabrica, més una quantitat fixa de 8 euros pel transport de les caixes. O sigui, que si fabrica 10 caixes, això és el número de caixes i això és el preu, hem de calcular el preu per cada una. Emplenem la taula de valor següent, posant-hi el preu final si el nombre total de caixes és 10, 20, 30, 35 o 40. O 50. Vale, 10. Això són el número de caixes. Per cada caixa que ens cobren 0,20, o sigui 25 cèntims. 0,25, per tant, el que ens costarien 10 caixes. Doncs 10 multiplicat per 0,25, que és el que costa cada caixa. Més, però em diu que ens cobren el transport sempre que són 8 euros. Vale? Vale. Si són en lloc de 10 caixes són 20 caixes, doncs que farien 20 multiplicat per els 0,25 cèntims que costa cada caixa, més 8. Si fossin 30 caixes serien 30 multiplicat per 0,25, que és el que costa cada caixa, més 8. I així seguiríem, vale? 35 per 0,25 més 8. 40 per 0,25 més 8. 50 per 0,25 més 8, vale? Vinga. Anem a representar aquí ara les dades de la taula aquesta. Val? Gràficament. Vale, fem una recta aquí. Fem una altra recta. Vale? Ara aquí, normalment, aquí tenim dues magnituds, no? Tenim una que és el nombre de caixes i l'altra que és el preu. Vale. Quina depèn d'aquí? Segons el número de caixes tenim un preu, no al revés, no? Segons el número de caixes tenim un preu. Per tant, se diu que en aquest cas el número de caixes és la variable independent. Aquesta sol posar a l'eix horitzontal. Per tant, aquí posarem número de caixes. Val? El nombre de caixes. I aquí dalt, què posarem? Posarem el preu. En les unitats que ens diuen, que són euros. Euros, vale? Vale. Aquí seria el 0, aquí serien 10 caixes, 20, hauríem de fer aquestes distàncies que fossin iguals per cada una d'aquelles. Això seguiria així, amb una línia recta en teoria, la mateixa distància que abans, 40, 50, vale? I ara aquí què faríem? Vale. Calcularíem això, primer de tot. Convé calcular aquests valors serien 10 multiplicat per 0,25 més 8. Són 10,5. Això sortirien 10,5. Ara, 20 multiplicat per 0,25, 10 multiplicat per 0,25 més 8, 10 per 0,25 més 8 igual a 10,5, perdó, m'he equivocat aquí, no són 10 ara, són 20, per tant aquí serien 20, serien 13, aquí serien 13, si no m'he equivocat, vale, ara serien 30 multiplicat per 0,25 més 8. Això són 15,5. Vale? Aquests serien els valors. Vale. Aquí posaríem 10, 15, aquí sortirien, per exemple, 11, 12, 13, 14. Vale? Anem a veure. Quan són 10 caixes,
10 caixes, això val 10,5, per tant seria un puntet aquí. 10 caixes i seria 10 i mig, vale? I el punt seria aquest d'aquí. Després, si són 20 caixes serien 13. 11, 12, 13, vale, pues 20 caixes, 13, que seria aproximadament aquí. 30 caixes serien 15,5, o sigui, 15, si això són 5, això serien, fins aquí serien 20, vale? I 11,5 aproximadament seria per aquí. Vale. Per tant, això seria aproximadament aquí. Vale, ens hauria de sortir una línia recta. Farien tot el mateix amb aquests altres punts. Serien 35 multiplicat per 0,25 més 8. I aquí 40 multiplicat per... serien 40 per 0,25 més 8. I aquí 50 multiplicat per 0,25 més 8. Val? I aquests valors els havien representant. En teoria ens sortiria una recta. Podria uns punts amb una recta en aquest cas. Vale? Bueno, i ara, fixeu-vos, aquí us heu equivocat bastants. I en canvi heu sabut calcular el preu. I quan heu calculat el preu, heu aplicat una fórmula. I la fórmula quina és? Vale, què ens diu aquí el problema? El problema diu, si X és el nombre de caixes fabricades, o sigui, X seria això, en aquest cas val 10, en aquest cas val 20, en aquest cas val 30, en aquest cas val 35, en aquest cas val 40, vale? X és el número de caixes i el preu és P. Vale. Quina és la fórmula que relaciona P i X, o sigui, el preu amb el número de caixes comprades o fabricades? Va, anem a veure. Vosaltres ho heu fet aquí. El preu és igual. El preu és igual. A què? A X, a 10, perdó. I 10 què és? El número de caixes, no? Multiplicat per 0,25 més 8. I aquí també heu aplicat el mateix. És el preu, perdó, el número de caixes per 0,25 més 8. I aquí també el número de caixes, que és X, per 0,25 més 8. I aquí el mateix. X per 0,25 més 8. I aquí exactament el mateix. Per tant, la fórmula és la mateixa que heu aplicat aquí. El preu és el número de caixes multiplicat per el preu de cada caixa més 8. Ja està. Vale, ja anem a veure el número 6, que és el penúltim exercici. I diu, sabeu el diagrama de sectors següents. Això és un diagrama de sectors perquè, veieu, estan cada un dels objectes o de les parts és un sector d'una circumferència, bé, d'un cercle en realitat, és un sector d'un cercle, que mostra els tipus de mascota que tenen les persones enquestades d'una ciutat determinada. Aquí diu tipus de mascota, altres un 12%, gossos un 21%, gats un 27%, ocells un 17% i rossegadors, o sigui, roedores, un 23%. Vale? Vale. Això són els tipus de mascota que tenen la gent. I quanta gent té d'un tipus o d'un altre en tant per cent. Vale. Per exemple, això vol dir que si haguéssim enquestat només 100 persones, 23 d'aquestes 100 tindrien rossegadors. 17 de cada 100, de les 100 enquestades en tindrien ocells. Moixos o gats tindrien, de cada 100 persones, 27 tindrien moixos o gats, i gossos o cans, de cada 100 persones enquestades, 21 tindrien gossos o cans. Vale? I altres animals, de cada 100 enquestades, 12 tindrien altres tipus de mascota. Vale? Vale. I diu, tenint en compte que han estat enquestades 700 persones, no 100 sinó 700, empleneu la taula següent en la freqüència absoluta i relativa per a cada tipus de mascota. Vale. La freqüència absoluta què és? És el número, directament, el número. Per exemple, aquí
freqüència absoluta i posa gossos. Tipus de mascota, gossos, gats, ocells, arrossegadors i altres. Gossos. Què vol dir freqüència absoluta? Pues vol dir un número de gossos, o sigui, la gent que té gossos. Però clar, no podeu posar 21, perquè 21 és de cada 100, però en realitat són 700 persones. Tenim 700 persones. Val? Val. Pues què fem aquí? Val, pues de gossos resulta que de cada 100 persones 21 tenen gossos, però n'hem entrevistat a 700, no? Vale, pues, per tant, això serien 147, si no vaig equivocat. Sí, 147 gossos, vale? Pues, per tant, aquí posaríem 147. Això és la freqüència absoluta. Absoluta vol dir que no està en relació a res, és un número directament i s'ha acabat, vale? Quantes persones tenen gossos? 147. Freqüència absoluta. Freqüència relativa vol dir que se refereix a qualque cosa, que està referit a aquest número a qualque cosa, vale? Relatiu a què? En el total. Quantes persones hem enquestat? 700. Per tant, la freqüència relativa és 147 persones de 700. Vale? Anem a fer el mateix amb els gats. De 700 persones, 27 de cada 100 tenen gats, no? Per tant, això ens donarà el número de gats que hi ha en total. Vale. Hem de multiplicar 700 per 27 i després dividir per 100. I això dona 189, si no m'he equivocat. 189 gats. Per tant, aquí són 189. Això és la freqüència absoluta. No està referida a res. Absolut vol dir que no està referida a res. Però la relativa són el 189 respecte al total, que són 700. Anem a veure els ocells. Pues els ocells, el mateix que hem fet abans. De 700 persones, de cada 100 persones, només de 7 tenen ocells com a mascotes. Vale? Si fem aquesta operació, això em dona 119. Valor absolut, freqüència absoluta, 119. La freqüència absoluta és el número de casos i s'ha acabat, sense tenir en compte res més. La freqüència relativa és el número de casos respecte als casos totals. Vale? Quantes persones hem entrevistat? 700. Per tant, la freqüència relativa és la freqüència absoluta dividit entre el número de casos totals. Rossegadors. Rossegadors, doncs el mateix. 700 persones multiplicat per... Resulta que de cada 100 persones 23 tenen rossegadors, o sigui, tenen roedores com a mascotes, vale? Vale, doncs fem operacions. 161. Doncs aquí el mateix, similar a com havíem fet abans. 161 seria la freqüència absoluta sense tenir en compte el número de casos, senzillament quan n'hem comptat, i la freqüència relativa és 161 dividit entre el total de casos. Això seria la freqüència relativa. I altres, doncs, el mateix. De 700 persones resulta que de cada 100 entrevistades o enquestades, 12 tenen mascotes que no són de cap d'aquest tipus, ni gossos, ni gats, ni ocells, ni rossegadors. Vale, doncs fem aquesta operació i ens dona 84. Per tant, hi ha 84 mascotes en total. Això és la freqüència absoluta. La freqüència relativa són
84 referida al total de casos, que són 700. Val. I ara el número 7, que és el darrer. I el número 7 diu: calculeu la moda, la mediana i la mitjana aritmètica de les notes de dos grups d'alumnes. Vale? De dos grups d'alumnes. La moda, la mediana i la mitjana aritmètica de les notes de dos grups d'alumnes següents. Grup A, 7, 3... Això són les notes. I ens demanen la moda. La moda... Anem a veure, la moda què és? Si parlem de roba, què és la moda? El que la gent més porta, no? Això està de moda. Què vol dir que està de moda? Que molta gent ho du, no? Vale, doncs la moda, quan tenim un conjunt de dades o de números, doncs és el que surt més vegades. Vale, anem a comptar. Quants de 7 surten aquí? 1 i 2. Vale, de 7 en surten 2. De 3 només en surt 1. De 2 només en surt 1. 9 només en surt 1. 5, 1, 2 i 3. De moment és el que està té més freqüència, per tant de moment serà la moda aquesta, ara veurem. De 1 només n'hi ha 1, de 4 només n'hi ha 1, de 5 ja hem dit que n'hi havia 3, aquest i aquest, per tant 3, i de 6 només n'hi ha 1. Per tant, la moda és el 5. El valor 5 és el valor de moda. Per què? Perquè és el que n'hi ha més, senzillament. És com, podeu pensar com en la moda de roba, no? Quan una cosa està de moda, què vol dir? Que en trobes per tot, que en veus per tot arreu, tothom en el carrer del tu, no? Pues això és el mateix, vale? El 5, perquè n'hi ha més. Vale, anem a veure. La mitjana aritmètica. Què vol dir la mitjana aritmètica? És el promedio. Mitjana aritmètica és el mateix que dir promedio en castellà. O la media, que diu vosaltres. Promedio. Promedio o la media. Vale. El promedio o la media és la suma de totes aquestes notes dividit per el número de notes i ja està. Per tant serien 7 més 3 més 2 més 9 més 5 més 5 més 1 més 4 més 7 més 5 i més 6. I ara hem de comptar quantes notes són aquestes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Són 11 notes. Vale, doncs dividim entre 11. Fem aquesta operació. 7 més 3 més 2 més 9 més 5 més 5 més 1 més 4 més 7 més 5 i més 6, i això ho dividim entre 11. Igual, si no m'he equivocat, a 4,9. Farem una altra vegada. 7 més 3 més 2 més 5 més 5, m'he equivocat, m'he deixat el 9, més 9 més 1 més 4 més 7 més 5 i més 6. Això són 54. 54 dividit entre... en què queden? Aviam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Dividit entre 11 són 4,9. Per tant, la mitjana són 4,9. Vale? Mitjana promedio o mitjana aritmètica, això és 4,9. Vale. I què és la mediana? Vale, la mediana és el valor que està al mig. Els hem d'ordenar.
per ordre creixent, seria 1, 2, 3, si n'hi ha algun de repetides, el posem dues vegades, o 3 o 4, les vegades que estiguin repetides, 4, després venen els 5, que en tenim 3, després ve un 6, després venen 2 7, després del 7 ve un 9, i crec que ja està, aviam. L'1, el 2, el 3, un 4, 3 5, un 6, 2 7 i un 9. Vale, anem a comptar quants valors hi ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Vale. Quin és el que està al mig de tots aquests? És un d'aquests 5, no? És que té 5 davant i 5 darrere, perquè són 11, per tant, 5 davant i 5 darrere. Doncs aquests 5 d'aquí aquesta en aquest cas és la mediana d'aquest grup, perquè quan ordenem els valors és el que queda just al mig. Vale? Va, anem a veure en el segon grup, el grup B, com faríem això. Doncs hem de fer més o menys el mateix. Vale? La moda, quin seria la moda? De les notes, Fixeu-vos és de les notes, no dels alumnes, sinó la moda de les notes. Ens demanen de les notes. Moda, la mediana i la mitjana aritmètica, vale? De les notes. Quina nota n'hi ha més? La nota que n'hi ha més és el 5, que n'hi ha 8, no? Per tant, això és la moda. Perquè els altres hi ha 4 doses, hi ha 5 4s, hi ha 8 5s, hi ha 5 7s i 3 8s. Per tant, la moda és el 5, perquè és el valor que se repeteix més vegades. Això és la moda. Val? Anem a veure què és la mediana. Bueno, anem a fer primer de tot la mitjana aritmètica, o promedio que li dèieu vosaltres, o la media. Vale. Mitjana. La mitjana és la suma de tots els valors dividit per el número de valors totals. Vale. Quantes notes tenim? Doncs les notes, cada alumne, no? Hem de sumar tots els números d'alumnes. Per cada alumne tenim una nota. Vale? Vale, són 4 més 5, 9 més 8, 17 més 5 més 3 són 25. Per tant, tenim 25 notes. Vale. I ara aquí hem de sumar totes les notes. Vale. Podem fer-ho. Quantes doses hi ha? Hi ha 4 doses, no? Pues 2 més 2 més 2 o 2 per 4, no? Això seria el mateix que sumar 4 vegades doses. 2 més 2 més 2 més 2. Més. Hem de sumar 4 vegades, o sigui, 5 vegades 4, no? Que és el mateix que multiplicar 5 per 4. 5 per 4, aquí posem també un punt. 2 per 4 més 5 per 4 més 5 per 8 o 8 per 5 més 7 per 5 i més 8 per 3. Vale. Fem aquestes operacions i això ens surt 2 multiplicat per 4 més 5 multiplicat per 4 més 5 multiplicat per 8 més 7 multiplicat per 5 més 8 multiplicat per 3. Vale, tot això, resultat dividit entre 25. I la mitjana surt 5,08. Això és la mitjana. Promedio o la media, de totes les notes de tots els alumnes. Val, i ara anem a veure com es fa la mediana aquí. Pues la mediana què faríem? Pues faríem el mateix. Perquè aquí aquestes dades me les donen d'una altra manera. Posaríem
Hi ha un altre mètode de fer-ho, però ho farem així per compte de la vieja. Quant de dosos hi ha? 4. 1, 2, 3 i 4 dosos. Quant de 4 hi ha? 5. 1, 2, 3, 4 i 5. Quant de sets hi ha? N'hi ha 5. Pues 1, 2, 3, 4 i 5. Els hem de separar per comes, perquè són valors independents. I després, quant de 8 hi ha? N'hi ha 3. 1, 2 i 3. Vale, què hem de cercar? Hem de cercar el valor que estigui al mig. N'hi ha 25 valors en total, perquè hi ha 25 alumnes. Per tant, la meitat serien 12, per tant el valor que estarà al mig de 25 seran 13, no? Doncs comptam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Per tant, això és 7 és la mediana. 7 és la mediana. Val? Bé, i això és tot. Ja hem acabat.